El nostre projecte és fruit de la col·laboració del Vicerrectorat de Política Internacional, el de Responsabilitat Social, el Pla Sostenible i el Màster de Sostenibilitat. Obeeix el fet de que la Comissió Europea posa el canvi climàtic en el centre de totes les seves polítiques i aprova un programa Erasmus per als anys 21-27 on s'intenta incrementar moltíssim la mobilitat per una banda i per una altra banda afavorir la mobilitat sostenible. Però què passa? Les polítiques són minses en aquest sentit. Nosaltres el que intentem en el projecte és disminuir les emissions de carboni produïdes per la mobilitat internacional. El projecte té 5 fases on s'analitza quantitativa i qualitativament les mobilitats de tots els col·lectius en el programa els cursos 16-17 i 17-18, perquè després es considera que són cursos no rellevants per pandèmia, i es fa una anàlisi, un càlcul de les dades, una anàlisi de les dades i una proposta de posada en marxa d'iniciatives que han de ser, per una banda, correctores, han de ser compensatòries i han de ser sensibilitzadores. Unes dades perquè us feu la idea. Gairebé 6.700 estudiants es van moure en aquell període. Són 17 milions de quilòmetres recorreguts i 464 voltes al món. Ja es veu que això és insostenible. Tenim uns reptes com a país. Som un país perifèric. No és fàcil la mobilitat sostenible. Som un país turístic. Els bitllets d'avió són molt barats. I, per una altra banda, quan hem parlat sempre de mobilitat a la UPC, hem pensat en mobilitat dintre dels campus o de casa a la feina. Aquesta dimensió internacional és nova i requereix un canvi de mentalitat i un canvi d'actitud. El gran repte és que la sostenibilitat és cara. És cara en temps i és cara en diners. Per tant, serà un esforç gran. L'aconseguirem, sens dubte. Tenim unes reflexions a fer. Estem disposats com a gestors, com a professors, gestors de projectes, a renunciar als viatges de coordinació, per exemple, o com a individus, com a col·lectiu UPC, com a individus, som capaços de renunciar a les nostres vacances, als nostres viatges d'oci que no són sostenibles per compensar la mobilitat dels estudiants? Els propis estudiants renunciaran a les seves vacances i viatges d'oci no sostenibles per compensar la seva pròpia mobilitat? La situació és complicada, el repte és gran. La solució no serà una, seran diverses, seran complementàries, però solució hi ha. El que no hi ha és temps i el que no té el planeta és un pla B. Per tant, hem de fer-ho ja, anem tard.